Els 24 professors de formació professional que el curs passat van quedar fora de la docència degut a l'aplicació de la nova normativa estatal seran repescats gràcies a un acord de la Mesa Sectorial d'Educació. Aquesta decisió, presa avui, compleix també amb el compromís signat a l'acord marc en què s'establia un procediment d'integració del professorat d'FP que no disposa de la titulació requerida. Després de la publicació al BOIP d'aquest acord de la mesa, aquests docents accediran als bursins d'experts del sector productiu i a partir de la setmana que ve podrien començar a reincorporar-se als centres educatius. Nosaltres fem una valoració positiva d'aquesta solució que s'ha atorgat en aquest moment en aquests 24 professors que es troben en aquesta situació, que van assolir el sistema per no tenir aquesta titulació adequada i és una situació transitòria, però la valorarem positivament perquè a més és una solució que s'ajusta a la més extrema legalitat. Per tant, nosaltres la valorarem positivament i bé, estem a la guai de veure quina serà la solució definitiva perquè s'haurà de fer una modificació de la normativa actual perquè així com està en aquests moments ara així com així no se pot garantir una continuïtat fins a la jubilació d'aquestes persones que és el que desitgem tots, no? Que s'arribi a la jubilació d'aquestes persones i que quedi com un cos estratègic.